Bueno, anem a veure com transcorre el temps, val? Tenien que preguntar-los als iaios un munt de coses sobre les màquines que tenien ells en el passat, recordeu? Val, espero que sapigueu un munt de coses i quan apleguem al col·le me les conteu saps què, Anna? El meu iaio tenia una ràdio que funcionava i totes aquestes coses que vos han contat, val? Diu, com passa el temps? Diu, amb el pas del temps les persones canvien. També els objectes i els llocs canvien. Per a poder situar en el temps els fets que ocorren, utilitzem paraules com abans, ara, després. Com estem donant en castellà i en valencià, una cosa és el passat, el present i el futur. En el passat, què passa? Diu, ha passat, abans jo jugava a la guarderia. En el present estic en primària i en un futur estaré en secundària. Molt bé. Diu, observa els xiquets i encercla els objectes. No, mira, primer anem a fer aquesta activitat que és molt divertida sobre el present i el passat. Uneix amb línies com corresponga. Unim línies, present, passat. Què penseu? Que el castell és de ara? Ara n'hi ha castells, però ara vivim als castells? No, això seria del passat. I en el present vivim dins d'unes finques, veritat? En els pisos. Qui té més sort, doncs en un xalet. Aquesta imatge és del present, ara estem utilitzant les noves tecnologies, però abans, en el passat, s'utilitzaven plomes d'animals, eren de veritat plomes. I ho tenim super bé. Perfecte. Val. Diu, observa els xiquets i encercla els objectes segons en quin moment varen passar i en què temps usem, val? Abans de blau, ara de verd i després de groc. Bé, doncs nosaltres abans anem a veure què és el que utilitzàvem abans. Abans anàvem amb un carro. I abans duien aquests tipus de pijames, que duien uns botonets ahí baix per a canviar els bolquers. Però ara, que som ja molt majorots i majorotes, som així de guapos, de guapes, I quin mitjà de transport utilitzem? El monopatí, supermolón. I duem aquest tipus de vestits, molt guapes en estiu. Val. I després, en un futur, de quin color era el futur? De groc, no me'n recordava. De groc, en un futur, durem un cotxe super mega guai i una moto molona. I que xulada. Sí o sí, xics i xiques? Perfecte. I ara anem a enumerar per a situar en el temps les activitats que fas cada dia. Així hi ha una errada. Perquè sí, l'1, pel matí el primer que faig és alçar-me. Molt bé. Diu m'alce. I així està el xiquet alçant-se. Bon dia. Després, doncs vaig a vestir-me, no? Em vestisc. Després, és que així posa em desdejune, però nosaltres dinem
o desdejunem abans d'anar a l'escola. S'han botat el desdejuni de veritat. Diu, vaig a l'escola, vinga, anem a posar, anem a l'escola, que és el 3. El 4 diu que desdejune, en realitat això no... Ai, que me lie. Això és el dinar, Perquè, sabeu què significa desdejunar? Pues jo estic en dejú tot el dia sense menjar res. Quan fas dejú és que no estic menjant. I desdejune deixa de dejunar quan menge. Però nosaltres abans d'anar a l'escola desdejunem i després en el menjador, a migdia, ja dinem. Després de dinar, el que faríem seria, després de tornar de l'escola, sopar, que és este d'ací. Està un poquet mal, això. I per últim, em gite. Perquè per a desdejunar no me menge lentilles, sinó que normalment un got de llet i alguna més. Vinga, i ara vosaltres a soletes heu de dibuixar el que fèieu abans, el que feu ara i després. Coses que no podies fer. Diu, abans no podia, doncs, per exemple, podria dibuixar-me a mi gatejant. Ara puc caminar i després podré conduir un cotxe, per exemple. O abans no podia posar-me la roba soles, ara ja puc posar-me la roba soles i després podré comprar-me-la amb el meu sou perquè treballaré en una multinacional impressionant o seré metgessa o metge o el que vulgueu. Ahí ja vos deixo a la vostra elecció. Besitos.